Aquesta és la tercera catalana i arrencarem tornant a Aiguadols per veure imatges del partit del Sitges B. Un partit que van haver de remuntar els d'Àlex Villa davant l'Anoia, encara que si hi eres al camp o mires el resum com hem fet nosaltres, no s'entén. Perquè al quart d'hora el Sitges pot anar guanyant 4-0 i, en canvi, el partit l'ha de remuntar a la segona part, perquè arribem al descans amb avantatge de l'Anoia. Increïble, Toni. Sí, sí, va ser un partit estrany, sobretot a la primera part, perquè tu generes ocasions per anar-te al descans amb un 0-4, un 0-5. Aquesta és la primera, pilota al travesser. I, doncs, i no s'entén com ells posen tanta inquietud als Sitges perquè doncs, arriben a empatar. Arribant a posar-se per davant el marcador. Perdó. Gerard Fernández, el travesser amb vaselina a la segona, pilota centrada, gairebé autorrematada involuntària de Javi Triguero, i està molt bé el porter Joel per enviar la pilota fora. Un Sitges bé que va robar molt una altra vegada en la sortida de pilota. Als equips els agrada tocar, els agrada sortir sí, arriscant, però sovint aquests riscos es paguen cars. Una altra vegada Geri, una altra vegada Gerard Fernández, la rematada que acaba marxant fora, però a prop del pal esquerre de la porteria de l'Anoia. I més, senyores, senyors, nois i noies, estem en els 10 primers minuts de partit i ocasions sense aturador de la Unió Esportiva Sitges. Bé, una altra vegada el ribetà, una altra vegada Gerard Fernández, que va ser el principal estilet en l'arrencada de partit. Ho intentaria també el conjunt d'Àlex Villa, passant pel mig, passant per Carlos Arribé. Aquesta acció és boníssima, com la despenja a banda dreta. I Jaume Font, reforç de luxe del filial, perquè estava en plena dinàmica de primer equip. Aquí té la rematada. Li acaba marxant una miqueta creuada. És veritat que té algun company per mirar una millor finalització. Tot feia indicar que el gol era qüestió de segons que pugés al marcador. Sí, perquè estava apretant molt els Sitges, estava controlant molt bé el mig del camp, creava molt, i es veia venir que arribaria el gol, però aquest gol no arribava. No, no, i una altra vegada, sol davant del porter, és Josep Sánchez, ara, el que li acaba quedant la bola, intenta una altra vegada una vaselina, és allò que et quedes entre què faig, subtil i per dalt o la rebento? Doncs una cosa i l'altra no en fa cap de les dues i la pilota acaba marxant per sobre del travesser. El Sitges, apretant a dalt, roba Jaume Font, s'interna dins l'àrea, la passada de la Mora, la primera no, a la segona Gerard Fernández, pel xut que acaben en massa centrat d'Àlex Rodríguez. Estava ben col·locat el porter Joel Mot. Un Sitges que va tenir allau d'oportunitats en la primera meitat, com gairebé sempre robant, i que aquí, de fet, si acaba marcant un gol, gol que anul·laria l'àrbitre, Eduard Garrido, per un fora de joc, que nosaltres, que tenim el privilegi de veure-ho des de dalt i d'aturar la imatge, ja us puc dir que és una equivocació molt greu de l'àrbitre. Està sol, eh? No hi ha assistents. Ell assenyala pita per intuïció i en aquest cas s'equivoca, perquè la passada de Jaume Font sobre Josep Sánchez és bona i la definició encara millor. Hauria d'haver estat a l'1-0, però l'anula malament, s'equivoca per fora de joc. De fet, li va anul·lar diversos gols al llarg de tot el partit a l'àrbitre del Sitges. Per mi aquest és el més clar que s'equivoca al col·legiat. En els altres és difícil saber-ho perquè les jugades són molt, molt justetes. Tu no veus fora de joc, no, tampoc? No, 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 no. I és que, a més, des del mateix camp ja no es va veure fora de joc. Va veure un gol legal. El que passa que l'àrbitre, que no va estar molt acertat al llarg del partit, no va estar acertat en aquesta jugada. Quantes jugades hem vist de l'Anoia en tota la primera part? Cap. Cap. Doncs en els últims 5-7 minuts de primera part hem vist una pilota aturada i una pilota aturada que acaba amb una superaturada d'Enric Brunat. Sí. Segon intent, una altra vegada pilota aturada. Aquest cop el xut final acaba anant massa tou. I a la tercera va la vençuda, fora de banda. Aquí no està contundent el Sitges. La primera de rematada de Triguero la treu Brunat, però en la segona l'enganxa Àlex Fabregat. I sí, el que semblava impossible, després de mitja dotzena d'ocasions claríssimes de gol i un gol mal anul·lat, qui s'avançava era l'Anoia. Increïble, però és així. No pots badar i tota la superioritat que tens amb el joc, amb la pilota en joc, doncs a pilota aturada s'equilibra. Ja n'havia tingut una molt clara, repeteixo, l'Anoia, que havia salvat Brunat, i en aquesta segona, gol d'Àlex Fabregat. I així arribem al descans, amb 0-1. Sí. Una jugada, per cert, que precediria aquesta acció, que per mi és el pitjor del partit. S'enganxen aquí un jugador de cada equip, i fixa't l'agressió, perquè és una agressió, no ho podem dir d'una altra manera, de Hadri Coma sobre Bruno Sistiaga. És veritat que el capità del Sitges va dur, fa una falta contundent, però no sé ni si dir-te si és falta, perquè és veritat que va dur, però bueno, toca pilota, toca tot. D'acord, és falta, si vols targeta, però després fatal l'agressió, perquè li fuma una cleca en tota la cara i encara sort que Bruno no s'hi torna
va estar horrible l'àrbitre perquè no, o no va veure res o va veure tan malament que només li ensenya targeta groga. No. El jugador de la noia s'enfada a la banqueta dels Sitges, rep per les protestes una groga també Joey Portillo, el segon entrenador del Sitges B. Tela, estàs d'acord amb mi que és el pitjor del partit amb diferència, no? Totalment d'acord amb tu. I ara arriba doncs, a l'empat. I arriba a l'empat d'un home que havia treballat molt al llarg de tota la primera part, Jaume Font, i marcava el gol que donava l'empat al Sitges. 0-1 de la noia a la mitja part, però només arrencar la segona, el toc de Gerard Fernández, boníssim, que bé arrenca des del darrere Jaume Font, i després ho fa tot bé. El de Sant Pere de Ribes, la connexió ribetana, sí, del Sitges B, la rematada creuada, impossible, És que no la pot col·locar millor Font. Excel·lent la pretemporada que ha fet, brutal també les aparicions quan ha hagut de necessitar-lo Toni Salido al primer equip, i també és veritat, no?, que amb el fitxatge de Josele, doncs segurament podrà donar un cop de mà al Sitges B. Un Sitges B que en 6 minuts havia remuntat el partit, passada a l'espai, la centrada és molt bona de Guillermo Fallos, i el cop de cap d'un que havia intentat des de totes les maneres possibles i que havia fregat el gol. Aquesta primera passada ja és molt bona, però després Fallos aixeca el cap, i dic Guillermo, perquè també està el germà per allà, cop de cap de Gerard, 2-1, partit remuntat. Partit remuntat, un gran gol, eh? A més, un altre ribetà, que marcava el segon gol i que donava doncs, la victòria momentània al Sitges, tot i que al final va ser el resultat final. Encara hi hauria més ocasions, alguna no massa clares, En tot cas, tampoc de la noia, és un intent, per exemple, aquí de Richard Mansusso, la pilota que acaba blocant sense problemes Enric Brunat, i com dèiem també un munt d'ocasions dels Sitges enganxant l'esquena dels defenses de la noia, però que l'àrbitre va anul·lar totes per fora de joc, algun gol més inclòs, ja et dic que al final són matisos. Ho va intentar la noia també a pilota aturada, però el Sitges B es va defensar amb absolutament tot, per exemple en aquesta acció Gerard López, que acaba rebent una pilotada al cap. L'última del partit és aquest cop de cap tou que bloca sense problemes un altre porter ribetà, en aquest cas de la Unió Esportiva Sitges, gran victòria del filial d'Àlex Villa, feliç pel rendiment, per la imatge i perquè segurament també és aquell perfil de partit on ho tens, se't complica tot i al final el treus endavant, no? I té com un regust final encara millor, no? Sí, perquè ho festeixes molt, perquè tu has fet un partit per guanyar per golejada i acabes patint, no? Perquè acabes guanyant per un resultat mínim, 2-1.